Vale, gravant. Es veu bé? Així es veurà millor que massa llum a la cara, ara soc Déu. Petit incís abans de començar. Ara, bueno, ja ho haureu vist, he penjat un vídeo a Instagram i al final se m'ha anat l'olla i he barrejat conceptes i a partir de l'Instagram doncs al final he creat un nou canal i faré un canal en català i faré els vídeos en català i xupar-la. Però és això, que ara al principi, molt petit de tot, doncs els vídeos, o sigui, he fet 2 vídeos del que tracta aquest vídeo en concret, que ja ho haureu vist el títol, de la Nintendo Switch, en castellà, perquè em pensava que ho faria en castellà, però no, he canviat i ho faré en català, però bueno, aquests primers estan en castellà, perquè no dieu, aquest és gilipolles i parla primer en castellà, després en català, i ara que també m'he canviat de casa, però bueno, casa meva mare de jo i això és que no m'ho para. Así que res. Acabo de ver el vídeo de presentación de Nintendo, de la Nintendo Switch, y es una jodida basura de mierda. ¡Mierda! ¡Escoria! Ya no sabéis qué coño inventar para cagar la humanidad y la sociedad y el mundo, hijos de la gran... Ya no hace falta que dejes de jugar y que le digas a tus hijos que dejen la consola de una puta vez y que vayan al parque a jugar con sus amigos, y no le hace falta que les digas que tantas horas en la pantalla son malas para los ojos, porque ahora puedes hacer todo eso siempre cuando te salga de los cojones. Reacción al vídeo de Nintendo Switch. ¿Sí o no? Sí! D'acord, doncs després d'això i després de tonteria que m'acabo de veure el vídeo ara que he fet en castellà, se'm mou una mica la pinça, però el que deia és que, bueno, estic una mica... anem a parlar-ho. No sé com fer-ho, la veritat, o sigui, no en tinc gaire ni puta... Podríem dir que tinc com una puta merda de coneixement sobre l'ordinador i quan era petit sí que feia servir el programa d'edició aquest, però ara m'estic fent molt les olles i no tinc el puto ratolí i ho he de fer amb la pantalleta i vas fent xic i és una puta merda, saps? Us aniré a posar el vídeo a la pantalla gran i el que vegi que he de comentar alguna cosa, a veure si és veritat. I us diré veritat, me l'he vist al vídeo i hi ha molt per comentar. Doncs això pararé i us diré què us havia de dir, així que dentro. Vale. A veure, comencem. Nintendo ens dona l'anunci d'una casa, una ciutat, no sé què, actualment es va apropant, arriba a una casa on trobem totes les llums apagades, un home de 40-50 anys, 45, 35, potser m'he passat amb 50, 35, 30, jugant a la Nintendo aquesta Switch i viciant-la, que saber les hores que portava ja jugant aquest home, i de cop apareix el gos, que el gos, en teoria, doncs, no sé, però quan tu tens un gos, doncs, en teoria és un membre de la teva família, te l'estimes i no és una joguina, no és una joguina que la pots jugar amb ella i quan et canses i compres una Nintendo, l'apartes i dius a tomar pel cul al gos i ara et jugo a la Nintendo. Doncs, bueno, això ja, per començar, el primer que posa l'anunci és l'home jugant i viciadíssim, que l'únic que mira és la pantalla, el pobre gos dient-li anem a jugar, i el pavo així, sense fer-li puto cas. A veure què passa. Vale, no, que l'home, quan se n'adona que el seu gos l'està cridant, que vol anar a passejar i portes 4 setmanes aquí tancat jugant a la puta Nintendo, treu-me a fer caca i pipí, que t'he cagat a sobre el teu llit i t'has enterat. El gos ja està demanant això, que el porti a jugar una mica. El pavo en comptes de dir, bueno va, deixem de jugar una mica, descansem els ulls, hem jugat suficient. Jo vaig jugar a la Play de petit, o ara fins i tot a vegades agafo la Play un bon rato i ara ja m'ho dic jo mateix, però ens m'ho deia ma mare, deixa la Play i vés a jugar a futbol, i ho feia. Doncs a sobre que no és un nen, perquè això és el típic que fan els adolescents i els nens, no, és un home, i en comptes de deixar la puta Nintendo i agafar el gos i anar a córrer amb ell a la muntanya, doncs
Clar, o sigui, és el que ha fet la Nintendo Switch, un 6. O sigui, aquesta màquina, el que fa és que m'ho han dit per Instagram, la Bruna diria, o ara no et riguis a mi, no sé com ho he dit, però m'ho han dit per Instagram. O sigui, ara la Nintendo fa que no podem deixar de mirar-la, fins i tot anem a cagar i la podem portar. Bueno, aquest anunci, o sigui, és el que ens està mostrant això, que a partir d'ara podem fer tot el que fem a la vida quotidiana, dia a dia, amb una pantalla, a davant. O sigui, te la pots emportar tots jocs. I a mi potser a la gent li sembla alguna cosa molt guai, molt de futur i molt tecnològica i molt el que vulguis, però a mi em sembla la cagada més gran que ha fet l'home. Tot el que portem desenrotllament de consoles fins ara. O sigui, a veure, jo volia jugar a Play, doncs quedàvem fins i tot amb els amics, anàvem a casa d'un i anàvem a deixar amb 60 paus en un joc i anàvem a jugar-lo a casa d'aquest i passàvem tota la nit jugant aquell joc, però ja està, i el dia següent ja està, no anàvem a... Vine a dinar, sí, vale, però així t'emporta la Nintendo. Doncs aquest home és el que fa. Ara seguim, ara seguim, però és el que fa, agafa la Nintendo, se l'emporta i va passejant el gos amb la Nintendo i se senta al banc a fotre's, a viciar-se amb la Nintendo i el gos paria corrents, que no l'agafa. Abans s'agafava un frisbee i li tiraves al gos, o un frisbee, no cal que et deixis diners, pots agafar un pal de terra i li tires al gos. No, ara ja no, ara t'emportes la Nintendo i li dius al gos, tu, corre per allà, i fins i tot si el gos no té prou confiança en tu i no el pots deixar suelto, l'has de deixar lligat, ara hi ha al banc i tu jugant amb la Nintendo o què? Ai, me cago en la puta. Only one thing coming home, baby, for the love is pure fire. It sure is the birds are the same. I wouldn't ask you to change one thing, so be yourself. Try to have a good time. Be yourself. Try to have a high, yeah. El que acabeu de veure, un home que se'n va de viatge, es veu, arriba a l'aeroport i el primer que fa, o sigui, arriba a l'aeroport, se senta, en teoria es troba una amiga seva, primer que fa és treure la Nintendo, que no, que jo em trobo una amiga meva, la saludo i parlo amb ella del que sigui, treuen la Nintendo, vale, juguen, no sé què, bueno, està bé, potser t'has comprat una Nintendo i li dius, mira el que tinc, li ensenyo a mica i ja està, no. Puja a l'avió, treu la Nintendo. Tota l'avió mirant una pel·li, no estava mirant una pel·li. Treure els mandos i juga així, tot viciat. Aterra l'avió, entra al cotxe i segueix jugant a Nintendo. I es passa tota la trajectòria del cotxe jugant a Nintendo. I arriba al seu hotel, casa d'allotjament, on vagi, i es connecta la Nintendo a la tele i segueix jugant a Nintendo. Heu vist que us he repetit la cara de l'home al final de tot? O sigui, és per demostrar-vos que mira els ulls, o sigui, tireu enrere el vídeo i freneu la imatge ja. Mireu els ulls del pavo aquest. Està com inundat a dins d'allò, que no pot sortir, o sigui, està tan emocionat, que suposo que li agrada tant, o sigui, està com... està menjant la vida, o sigui, sí, a mi em sembla un invent molt guai, i que puguis portar-t'ho tots jocs, i que puguis anar a l'avió, i posar-lo a la tele, i aquí i allà. Em sembla bé, si mira la tecnologia, si la fa servir bé, està bé, mira. Però és que els humans ens passem, és excessiu això, o sigui, no... Això un home d'aquesta edat, bueno, és responsable ell i ell, ja et dic jo que no es passarà tot el puto dia jugant a Nintendo perquè segurament té un treball i haurà de fer coses. Però és que li dones això a un nen, a mi m'arriben a donar això amb 10 anys, i és que jo crec que seria totalment diferent. Serà una societat enganxada a les pantalles. Si ja no ho estàvem ara, que la gent ja a la natura, bueno, jo perquè a mi m'agraden els esports de muntanya a la natura, però anar a jugar a futbol al pati amb els amics del col·le, o anar a jugar al parc i quedar i fer gilipolles i anar a quedar per comprar xutxes, o sigui, aquestes coses ja no es veuen, o sigui, no es veuran per lo menos, no ho sé, és el que penso jo, perquè, clar, un home de 40 anys no pots posar això i ja el trobo dolent, però és que no m'ho crec, un home de 40, però en general, però un home es passi tot el dia així, no m'ho crec, o sigui, algú farà, això és un anunci, però és que un nen és capaç de passar-se tot el dia així, jo tinc una germana i és capaç
Jo, doncs que un nen li dones això, i li fot a la tele, li fot a no sé on, i anem creant una societat que jo flipo, de veritat. He mirat el vídeo fins al final i surt després que m'he quedat flipant també una noia dins de casa, com viciant-la, i obre com una finestra i veu que estan fent una festa uns amics seus allà baix i diu, sí, ara vinc. I en comptes de deixar el Nintendo allà i anar a fer la festa amb els teus col·legues que t'estan esperant, que l'estan fent així, no. Agafa la Nintendo, se la baixa baix i baixa per les escales mirant la puta Nintendo, arriba al lloc on estan esperant-la per fer la festa i a l'arribar posa la Nintendo a la taula, li dona un mando una, diria, o alguna cosa així, i els diu, mira que guai, i els ensenya, i tota la festa es fot a mirar la Nintendo, tio. O sigui, la gent, he vist altres crítiques i diu que té una mala qualitat, que no sé què, que no es pot jugar bé amb aquest mando, que són petits, a mi no em suda la polla, això. Jo em queixo per l'addictiu que serà això. O sigui, per lo que estem creant. I, bueno, això, bàsicament, ha sigut tot el vídeo. No sé si us ha interessat, us ha agradat. Si us ha molat, doncs ja aniré penjant més vídeos. Vull fer un vídeo amb ma germana petita comparant les sèries i els jocs i les coses que jo feia abans i les sèries, els jocs i les coses que ella fa ara i amb què invertíem el temps lliure quan jo era petit i quan nosaltres érem petits i quan ara ella que és petitona. I res, no m'enrotllo més. Adéu, us agradi molt. Si us voleu subscriure i donar-li like a aquestes coses i comentar el que penseu, jo encantat de la vida i espero no haver-vos avorrit molt i que vagi bé. Vinga.